Hem de parlar del tema de seguretat a partir de definir què entenem per seguretat. Si no, seguretat és un concepte tan ampli, tant des del punt de vista de seguretat pública com des del punt de vista de seguretat humana, és tan ampli que pràcticament sense definició és una paraula buida. Per tant, s'ha de fer allò que alguns en diuen la ruptura epistemològica, és a dir, de definir primer de què estem parlant per poder aprofundir en el tema. Fa falta una mirada més transversal de la seguretat? Absolutament, sí, perquè com també explicàvem, moltes vegades confonem problemes de seguretat amb problemes de convivència, o fins i tot amb altres problemes com poden ser d'urbanisme o com poden ser de neteja. Aleshores, si pretenem donar respostes de seguretat a tot, ens estarem equivocant, perquè les respostes de seguretat amb convivència no funcionen, igual que les respostes de convivència amb seguretat no funcionen. Els manters són un problema? Sí. Són un problema de seguretat? Tinc els meus dubtes. És una situació complexa en el que unes persones estan venent il·legalment al carrer, i això a Barcelona no està permès i per tant s'ha d'intervenir, però aquesta venda que estan fent al carrer no genera problemes de seguretat. És a dir, ni el comprador ni el venedor plantegen problemes de seguretat. Es poden plantejar problemes jurídics sobre propietat industrial, si és una falsificació. Es poden produir conflictes amb veïns o amb comerciants que estan venent coses similars amb botigues, pagant els seus impostos, etc. Però això no són problemes de seguretat. Això s'ha de resoldre per una altra via. La policia intervé, i intervé algunes vegades, impedint que hi hagi assentaments fixes, perquè no és possible que hi hagi zones d'absolut de tolerància de la ciutat sobre el tema aquest. Però ells s'han criticat, no?, la criminalització que diuen que s'ofereixen. Al final sí que hi ha una visió més securitista sobre l'assumpte. Bé, el que hi ha és una... En aquest cas hi ha una ocupació de l'espai públic per una banda i una activitat il·lícita inclús en alguns casos penal. Per tant, la policia ha d'intervenir. Però la intervenció de la policia és per evitar que hi hagi zones d'impunitat, per evitar que hi hagi ocupació de l'espai públic, però en tot cas no és la solució al problema del top mantra. Has parlat d'estat i ordre i has dit una frase molt determinant. Si l'estat té un únic ordre possible, potser el que hem de canviar és l'estat. Sí, esclar, perquè és que si fem una crítica als cossos de seguretat i ens oblidem que els cossos de seguretat, en el fons, el que són és un instrument a les ordres d'una estructura institucional, digue-li Estat, digue-li Comunitat Autònoma, digue-li Municipalitat, és a dir, el que hem de mirar és com canviem la cultura profunda